Portem 5 anys de la plataforma feminista, és molt important que hi hagi tota una mobilització de la gent que crega en la igualtat real i quina millor manera de lluitar i vindre avui a celebrar-ho. Són també 100 anys des de tots els actes de mobilització del 8 de març, per això molta gent assisteix també d'una manera especial, disfressada de sufragistes, perquè també es compleixen anys del sufragi universal femení. Per tant, esperem que este dia que estem aquí tots reunits servisca per a que l'Ajuntament d'Alacant i concretament el govern de Sonia Castedo tiri endavant les nostres reivindicacions i els nostres punts que han estat uns punts de consens, uns punts per portar endavant la igualtat que tanta falta fa. Bé, estem així per a treballar per la visibilització de les dones i per a fer palès que cal donar suport a canvis perquè les dones assumisquen cada volta un paper més rellevant en la societat, com sens dubte es mereixen. Bé, jo crec que avui és un dia no solament per a felicitar-nos totes les dones, sinó per a reconèixer que les dones som una part molt fonamental de la societat de l'actualitat, encara que alguns pretenguen relegar-nos a un segon plànol encara a dia d'avui. I per això, avui, més que mai, no solament fa falta la felicitació de totes, sinó la reivindicació de totes aquelles coses que encara queden per fer, per avançar en les lluites per la igualtat i pel reconeixement de les dones en la societat.